clase vamos a enseñar cómo programar no me acuerdo qué juego era, pero con el Scratch, un juego bastante simple, básico y muy fácil. Dirigidos todos a los ordenadores. I llavors, per acabar l'activitat, algunes preguntes molt breus, ¿vale? Primer de tot, us ha agradat el que hem fet ara? Sí. Què us han semblat aquests profes i aquestes profes tan guapos i tan espavilats? No. No patiu que no us faran res. Són profes guais? Sí. Són profes molons? Sí. Us voldríeu tenir com a profes de matemàtiques? Sí. Podeu repetir un altre dia i fer alguna altra activitat semblant? Sí, la verdad que sí. A la lista. Pues jo amb això... 15 euros la hora, este 50. Alumnes, els fem un aplaudiment a aquests profes que ho fan molt bé. Profes, l'èxit de tot bon professor és que el seu alumne aconsegueixi aprendre. Creieu que han après i ho han fet bé? Doncs un aplaudiment per aquests alumnes. Jo aquesta activitat l'he fet al casal, però he après més a més que en el casal. Molt bé.